Administrativa a la Tecnon, veu. Claudio Cirugia i guitarra. Josep Urolet i guitarra. No es coneixien, però amb la pandèmia van acabar treballant colze a colze amb pacients de Covid. Ens ensenyaven pulmó, tacs de pulmó, ressonances de pulmó, urologs, traumatòlegs... Pues a part d'això vam començar a parlar del que ens agrada més, a part de la medicina, que és la música, no? Tocar ha estat la manera de deixar enrere l'estrès. De una pausa café empezamos a discutir de que tenemos que hacer una actividad paralela porque eran situaciones duras. Y cuando surt tot y ens ho passem bé, pues marxes allà amb un somriure enorme. Com diu el nom, tots són personal sanitari excepte el bateria. Hemos pedido a Claudio que el bateria de sacarse una carrera en medicina para poder tocar, está en ello, ¿eh? Sí, sí. Aquesta nit faran el seu primer concert a la Nau, a Barcelona. Sergio Dalmas està guanyant a pols.